Fa 30 anys, a Catalunya es va congelar el primer cordó umbilical. Aquell gest va ser l'inici d'una història de solidaritat i de ciència, que avui és un referent mundial. Al Banc de Cordó del Banc de Sang i Teixits de Catalunya som el primer d'Europa i capdavanters al món en nombre de trasplantaments. També som reconeguts internacionalment per la nostra qualitat. Conservem més de 18.000 unitats, a menys 196 graus centígrads, preparades per ser enviades a qualsevol lloc del món on un pacient ho necessiti. Perquè la sang que s'obté a través del cordó umbilical després del naixement té unes característiques úniques molt especials. Conté cèl·lules mare, capaces de generar cèl·lules sanguínies per tractar malalties molt greus, com la leucèmia, les immunodeficiències i altres tipus de càncer. Gràcies al Banc de Cordó, més de 2.000 persones d'arreu del món ja han rebut una segona oportunitat de vida. Però el cordó umbilical va més enllà del trasplantament. Als últims anys s'ha descobert que el seu potencial terapèutic és immens. De la sang de cordó se'n poden aprofitar tots els components, que serveixen per moltes altres teràpies. Per exemple, en medicina regenerativa, com els coliris per lesions oculars, els gels per malalties greus de la pell, els tractaments per a úlceres, com el peu diabètic, per transfusió en nadons prematurs, o bé en l'artrosi de genoll, o en alguna malaltia relacionada amb la infertilitat. El Banc de Cordó rep les donacions de milers de mares de Catalunya, de 5 autonomies més i d'Andorra, i integra 45 maternitats sota el paraigües del programa Concòrdia. Aquest programa interregional permet recollir més de 1.000 unitats de sang de cordó umbilical a l'any, que es posen a disposició de qualsevol pacient que ho necessiti, a través del REDMO, el Registre de Donants de Mèdula Òssia. Això garanteix que qualsevol pacient, en qualsevol lloc del món, tingui accés a un trasplantament compatible. 30 anys després, el Banc de Cordó continua creixent. I a diferència de llavors, ara, la donació de cordó és una oportunitat per molts pacients diferents, perquè cada naixement pot donar vida. 30 anys rebent cordó, 30 anys donant vida.